Clar, és saber exactament com quedarà tota la qüestió. Una de les principals, que en aquella època també va sortir, era la qüestió de la sanitat, de com es faria, si això equivaldria a bellugar-nos de lloc d'assistència, tot plegat. I ara sé que hi ha tota una colla de preguntes, o respostes més aviat, que ho aclareixen una miqueta i llavors m'ho plantejaré a veure què. I altres coses que a mi no m'incumbeixen, com l'educació, l'assistència social sí, però la recollida d'escombraries, veig que tot això hi fan incidència i et donen unes respostes. Explicar-ho massa bé no s'ha fet, perquè que ens arribi... Jo el vaig rebre ahir, el tríptic, i les reunions informatives dimecres, i hem d'anar a votar diumenge, no? Si no ho dic bé. Clar, tot és molt d'això. Potser hi ha molta gent que ho té molt clar, ja fa molt temps, que se'n vol anar o que es vol quedar, perquè jo aquí al bar, parles amb molta gent i et diuen de tot. A vegades estem aquí fent tertúlia, perquè aquí clar surten tots els temes i ha sortit aquest, i hi ha gent que diu que no vol marxar del Vallès ni pensar-ho, i hi ha gent que ho té més clar, que sí, no ho sé. Jo és que no... A mi el que m'agradaria és que, si marxem, que sigui per una raó de dir, de pes, de dir, doncs mira, aquí rebem de subvenció tant, i si ens n'anem serem una mica més grans a nivell d'Osona i guanyarem tant. Que quedés clar això, perquè marxar per marxar tampoc. Tenir una mica més de veu, perquè aquí del Vallès sí que és veritat que han passat molts anys i ens han deixat una mica... Ens ha passat aquí a Aiguafreda, que a vegades no hem sigut ni d'un lloc ni de l'altre, perquè hem sigut l'últim poble del Vallès i no hem sortit a cap notícia ni a res enlloc, i d'Osona, com que no som Osona, doncs clar, amb el 9-9, per exemple, amb el diari ha passat, hem estat temps que no em sortíem enlloc, ni a un ni a l'altre. Uns, perquè a l'últim poble ens tenien com una mica deixats i els altres, al no ser-ho, hem estat amb allò de dir una mica en tierra de nadie, que diuen. Mig. Jo en aquest cas mig, perquè, bueno, a vegades amb segons quines coses tens més tendència a anar cap amunt, no? Diríem cap a Vic, i a vegades, bueno, si no cap avall. Vull dir, jo estic allà entremig. Però vull dir, encara ja no tinc clar, i dic, ara sí que l'Ajuntament ha anat repartint tots els fulletons i, bueno, vas llegir una miqueta, no? Doncs tot el que pot comportar el canvi de comarca i, bueno, no sé, acabarem de decidir aquests dies que falten fins diumenge. Em sento molt més a part damunt, també perquè el fet d'haver sigut de Centelles hem fet molta vida a Vic, trobo que és com el centre d'aquesta plana, i sempre he considerat que a partir d'Aiguafreda en avall ja és com otro suburbio, ja és com que canvia fins i tot a nivell de mentalitat, canvia una mica i el modus vivendi, la manera de viure. A partir de les curves del Leiro ja entres en un altre, també canvia la carretera, crec que canvia el funcionament dels pobles i crec que canvia també una mica a nivell cultural les persones.